presentació. On esteu sentits, gaudís de l'ocasió. Això serà genial des de l'inici al final. Ese és el guió. Sabem el que hem de fer, ho hem fet abans i ho hi tornem. Ni de sensacions voleu. Pots estar amb mi sense compromís i jo vull estar amb tu. Això serà genial des de l'inici al final. Ese és el guió. Sabem el que hem de fer, ho hem fet abans i ho hi tornem. Ni de sensacions voleu. Vols estar amb mi sense compromís i jo vull estar amb tu. Sophie, crec que ja ho entenc. Ja sé per què estic així. Sam! No, deixa que em diga que em sembla genial. Sempre he volgut tindre una filla. I si t'ha crescut, millor encara. Però, Sam! Ja ho sé, ja sé que vaig una mica de pressa. Ta mare sap que ja ho saps. No, ella no té ni idea que... Bé, no importa, escolta. Qui et portarà a l'altar? Ningú. Error, jo. Tu? Sí, i parlaré abans amb ta mare. A mi no m'espanta molt. Has de decidir-te, sé que vols obrir-te, aprofita este moment. És increïble! Ara he caigut! Com he pogut ser tan imbècil? Jo sóc ton pare! Xavi! Ara està clar! Per això em vas enviar la invitació. Volies que ton pare vinguera a la boda i que el portara a l'altar. Pues no pense decepcionar-te. Allí estaré. Ja ho crec. Pots estar amb mi sense compromís i jo vull estar amb tu. Has de decidir-te, sé que vols obrir-te, aprofita